Hola, vaig a explicar les activitats de català d'aquesta setmana número 8. Com veieu tenim 4 activitats, 2 són explicacions i les altres 2 activitats. La número 1, com descriure un paisatge. Clico i us he posat tota una explicació de com s'ha de descriure un paisatge. Ho havíem fet a la classe, però ho tornem a repassar. Anem a fer una explicació ràpida. Un paisatge, per descriure'l, hem de fer 4 paràgrafs, poden ser 3. La idea 1 i 2 poden anar en un sol paràgraf, el 3 en un altre paràgraf i el 4 en un altre. Però bé, jo us he fet un exemple i us ho he posat separat, perquè no ens liem, ¿vale? Llavors, el punt 1. El tipus de paisatge, doncs fixeu-vos què he fet jo. És un paisatge de muntanya, pot ser un paisatge de muntanya o és un paisatge de platja, és una ciutat, és un camp, simplement una frase. El punt 2. Les idees generals, temps, colors, si és de dia, de nit, l'època de l'any. Mireu l'exemple. Doncs us he posat predominant els colors verds, ja que és un gran prat. És una idea general. Què veig aquí en general? Doncs és un prat on predominen els color verd, hi ha algun arbre, també es veuen unes cases, al fons es veuen unes muntanyes i el cel molt blau. Vale? Us he posat sembla primavera, ja que els colors són molt vius, per explicar una miqueta més. És una idea general. Paràgraf 3. Ordre espacial. He d'explicar com són el primer pla, el segon pla i el fons. Mirem l'exemple. Veieu? Us he posat. En primer pla es veu un prat amb la gespa de color verd i uns arbres frondosos de color verd més fosc. Què veig en primer pla? En primer pla és això d'aquí. Què veig jo aquí? Un prat, uns arbres, doncs ho explico. Segon pla, per aquí, què veig? Doncs veig el prat que continua, es veu un prat molt verd amb molta gespa, es veuen unes cases, veieu? En segon pla es veu el mateix prat que continua, ja que és molt gran, i unes cases de poble. Vale? Veig per aquí unes cases. Fons. El fons és això d'aquí. Què veig? Doncs veig unes muntanyes, les muntanyes no tenen arbres, són rocoses, veig el cel molt blau. Sí? Doncs, veus? Es veuen, al fons es veuen unes muntanyes rocoses, vale? És explicar primer pla, segon pla i fons. Què veig? I ho intento explicar que s'entengui. I per últim paràgraf. T'agrada el paisatge? Justificar-ho. Doncs mirem l'exemple. En el quart paràgraf jo us he posat és un paisatge molt maco que transmet tranquil·litat, em puc imaginar passant el dia. Podeu explicar el que vulgueu del paisatge. Vale? S'entén bé? Espero que s'entengui bé els 4 paràgrafs. Ho havíem fet a la classe, això. Ho torno a explicar per repassar-ho, perquè sé que costa. Per ajudar us he posat aquest quadre, que són tot adjectius, que així us ajudaran potser a utilitzar més vocabulari. I aquí vaig tenir una autoavaluació per després revisar el vostre escrit. Doncs he fet una bona presentació, tot heu de contestar que sí, en teoria, He fet una bona presentació, hauria de ser sí. He fet 3 o 4 paràgrafs, sí, és el que estic dient. He posat quin tipus de paisatge és, que és el paràgraf número 1, doncs ho reviso. Vale, ho he posat que és de muntanya o és de platja. He explicat en un altre paràgraf la idea general, que està més a prop o més lluny, això de primer pla, fons. Vale? I anar revisant, doncs, si utilitza connectors, les paraules no repeteixen, és per autorevisar el vostre escrit. Vale? Tot això és perquè entengueu bé com fer una descripció d'un paisatge. Per què? Perquè l'activitat número 2, activitat descriu un paisatge. Clico i us he posat aquest paisatge. Crec que està molt clar el primer pla, el segon pla i el fons, vale? Perquè ho tingueu més fàcil a l'hora de redactar. Ja us he posat aquí, mireu bé l'activitat número 1, primer, i després, doncs això, fer la vostra descripció, primer dir, doncs és un paisatge de muntanya, platja, el que sigui. Explicar què es veu en general, les idees generals, els colors que predominen, quina època de l'any creieu que és això, vale? I després doncs, explicar en primer pla veig, en segon pla veig, explicant una mica, no una frase curta, intenteu fer-la una miqueta llarga i posar algun adjectiu. I al fons es veu, vale? I per últim, donar la vostra opinió.
Quan el tingueu fet, doncs, com sempre, afegeix nou tema de debat i ens el compartiu al fòrum perquè jo el pugui corregir. Activitat número 3, vocabulari. Bé, us he posat 2 imatges de paisatges i tenen diferents paraules de vocabulari. Us les mireu, perquè algunes les coneixeu, altres no. Sobretot mireu el vocabulari d'interior, mireu el vocabulari de costa. I quan l'hàgiu mirat bé, aneu a l'activitat. Quan cliqueu a la 4 s'obre una fitxa interactiva, és sobre el vocabulari, vale? Aquí heu de clicar, aquí heu d'anar relacionant unes paraules amb les altres, seleccionar. Vale? Mireu bé perquè és sobre camps semàntics, tot està relacionat sobre un mateix tema. I quan ho tingueu, com sempre, la fitxa interactiva, terminado, li doneu a terminado, enviar a mi professora, poseu el correu de sisewagner@gmail.com i així m'arriba a mi i després al fòrum de l'activitat cliqueu, afegeix un nou tema de debat i em poseu Marta, ja he fet la fitxa i així jo us puc contestar i posar la nota. I ja està. Espero que vagi bé la setmana.